El servei del bus nit de Premià de Dalt, que els caps de setmana connecta la població amb una famosa discoteca de Mataró, no deixa de millorar i evolucionar. L'objectiu del bus nit és que els joves de Premià de Dalt puguin gaudir de nits de festa sense la necessitat d'agafar vehicle propi, reduint considerablement els riscos que això suposa. De totes maneres, l'Ajuntament creu que no és suficient donar el servei del trajecte. A més de conduir els joves fins a la discoteca, el bus nit compta amb diferents mesures de seguretat. Aquest passat divendres s'hi ha sumat també una mesura preventiva. A les 11 de la nit, l'autocar sortia com sempre direcció Mataró. En aquest cas, però, el trajecte anava acompanyat d'una visita mèdica. El doctor Miguel Ramírez va fer una xerrada als joves dels riscos de l'alcohol, la prevenció sexual i d'altres temes referents al jovent. I, bueno, me les va comentar a mi i jo, en la meva experiència, jo porto 30 anys de metge d'urgències, en concret, a Cuap d'Horta, no? I jo vaig comentar, doncs, la joventut aquesta, que és molt bona, que treballa molt, que fa moltes coses, però tenim el problema de l'alcohol, les drogues i el sexe, no? I vam pensar, diu, hòstia, per què no fem una xerradeta o alguna cosa d'aquestes per a la gent, si la conscienciem una mica, dels problemes que pot tenir el consum excessiu de l'alcohol i els danys col·laterals que em porta això. El funcionament no deixa de millorar i això tranquil·litza els pares dels joves de Premià de Dalt. Home, com a pare està molt bé perquè estàs tranquil, no? Saps que els porten i després s'encarreguen de tornar-los, no? I, bueno, i si de passo amb aquest servei els hi donen informació del que passa realment amb el tema de la nit, és molt bo. D'altra banda, els joves també van valorar positivament les mesures del bus nit, així com la xerrada mèdica de prevenció. Fa temps que vinc i està molt bé perquè així els pares no s'han de preocupar i pues, Premià de Dalt ha posat aquest bus perquè, bueno, així els pares estiguin més segurs i, bueno, i no s'hagin de preocupar. Doncs jo, a veure, és la segona vegada que em pujo i crec que, o sigui, el servei del bus és molt, molt bo perquè, o sigui, així no ens han de portar els nostres pares i també anem amb un bus que està protegit perquè, o sigui, és d'aquests de la Pau i, o sigui, anem més segurs i a l'hora que ens passés alguna cosa, doncs, saben com actuar i ens tens més segur. En definitiva, el servei Busnit és un servei complet i que elimina riscos.